agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Round of the Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Rondo Ultimate tiene una mayor eficacia, con un perfil ecotoxicológico mejorado aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar. Teléfono 962 80 20 87. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Hola, molt bona vesprada. Ens hem desplaçat fins al centre de l'Escola Oficial d'Idiomes de Gandia. Així veuran vostès que la cosa està molt tranquil·la per als corredors, per les aules, i és que les classes en si ja han finalitzat. Han encara l'estiu, també han de descansar l'alumnat i el professorat d'esta Escola Oficial d'Idiomes de Gandia, però hi ha activitat, perquè estan ara en procés de les corresponents proves en els diferents nivells. Les classes van a reprendre's durant el mes de setembre. Però ara, veuen, per exemple, així ja està en el tabló d'anuncis, els períodes per a fer la preinscripció, formalitzar la matrícula i formació que anem a conèixer al detall per part dels responsables d'aquesta Escola Oficial d'Idiomes de Gandia, però podem avançar alguns trets generals en aquest vídeo. Deutsch, English, Francés, Italiano, Valencià, Español. Escola Oficial d'Idiomes de Gandia. Matrícula online del 11 al 28 de juny. També menors a partir dels 14. Entrar és més fàcil que mai. Deutsch, English, Francés, Italiano, Valencià, Espanyol. Escola Oficial d'Idiomes de Gandia. Matrícula online del 11 al 28 de juny. També menors a partir dels 14. Entrar és més fàcil que mai. Entrem ja al detall, ho fem, ja veuen, estic molt ben acompanyat com a director de l'Escola Oficial d'Idiomes, Joan Siscar. Joan, molt bona vesprada. Bona vesprada. I com a també vicedirector de l'Escola Oficial d'Idiomes, Cristian Gisbert. Cristian, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, deia jo que així de moment hi ha tranquil·litat, que no és massa habitual, perquè les classes ja han finalitzat, no? Sí, les classes han acabat i van acabar a finals de maig. I ara hem estat en totes les proves, de les proves finals de l'alumnat, les proves de certificació... I encara estem corregint i estem fent exàmens orals i estem ahí, seguim rematant la cosa fins a finals de juny. Seguim l'activitat. I parlant d'activitat, ara entrarem al detall dels períodes d'inscripció, prescripció, matriculació, formalitzar aquesta matrícula. També paralitza activitats de les que després recordaràs, Cristian, aquestes activitats, perquè l'Escola Oficial d'Idiomes, sempre ho diem, és més que vindre a aprendre un idioma a través de l'aula, no? de la classe tradicional, com coneixem, perquè sí, es fan moltes activitats, però ara ja baixa l'activitat també. No? Sí, una vegada va acabar un poquitiu els exàmens i això, pues, vam deixar descansar de les activitats per a que la gent es concentrara en l'estudi i en els exàmens i que traguen tots un 10. Fins al dia 28 està la prescripció, és la primera data que hem de tenir en compte. Exacte, és una inscripció telemàtica, és una inscripció online, estem en la mateixa plataforma que tots els ensenyaments i la gent ha d'entrar i poden fer la inscripció de l'idioma que vulguin, fins a 3 idiomes i l'horari i tot, no hi ha ningú problema. L'única cosa, si hi ha gent que té problemes i no s'aclareix, és prou senzill, si segueixen les instruccions, poden vindre en cita prèvia i els ajudem també a fer la inscripció telemàtica. I ja, una vegada feta la inscripció telemàtica, els servidors de conselleria fan l'adjudicació i ja adjudiquen i reben un correu i diguen-los, bueno, heu de formalitzar la matrícula, i ja poden formalitzar la matrícula al llarg del mes de juliol i fins i tot a principis de setembre també. És important complir els terminis per a que no es passi l'oportunitat, no?, d'entrar a un curs o a un altre. Efectivament. De fet, estarem al voltant ara mateixa de les 1.000 inscripcions, ja tenim ahí quasi 1.000 inscripcions. En total tenim unes 4.100 places
classes de tots els idiomes, d'anglès, alemany, francès, italià, espanyol i valencià, i en total oferim totes aquestes places. Oferim tenim una oferta prou gran, no sols en Gandia, sinó també en la secció d'Oliva, de Cullera i Sueca. O sigui, abarquem la Safor i la Ribera. Jo no sé si es considera que hi ha una capacitat suficient o caldria augmentar les places. Es queda molta gent a l'espera de poder accedir, en general. En general, sempre n'hi ha gent que es queda fora, però n'hi ha sempre, quasi sempre la gent sol entrar, sí. Sol entrar quasi tot el món. I enguany que tindrem la mateixa seguretat que hem tingut al llarg de l'any, en distància de seguretat serà un pelic més de distància, serà 1,2 metres de distància, però el més important és que així no hem tingut cap contagi de ninguna manera. Les úniques persones que han tingut contagi de Covid han sigut de l'exterior, perquè hem tingut molta ventilació, tot el món és gent adulta, han estat en mascaretes, quasi com la resta d'ensenyaments. I hem introduït també les classes híbrides, també, que per a aquelles persones que estigueren en casa confinades o personal vulnerable, tenim en cada aula tenim una camareta i podien seguir la classe des de casa per a no perdre res i no despenjar-se. I que tenim intenció de continuar en això si la normativa ens ho permet. De fet, anava a fer la pregunta, el plantejament que vos haurà afectat, i ara m'ho comentaràs tu també, Cristian, sobretot a aquestes activitats extraescolars, per dir-ho d'alguna manera, en l'Escola Oficial d'Idiomes, però m'acabes de respondre, no? Com vos havia afectat la pandèmia, però ha sigut, com en molts sectors professionals, un sobreesforç d'adaptació per a complir les mesures i no perdre l'activitat, i això és el que heu fet a l'Escola Oficial d'Idiomes pel que fa a les classes. Efectivament, hem anat adaptant-nos i tenim la gran sort que les aules són prou grans i podíem tindre pràcticament a tot el món en classe. El que passa, sempre hi ha hagut gent que estava un poc més en més por i tal, i sempre hem tingut un percentatge de gent que estava en casa, però la gent quan es matricula vol un poc el comboi de vindre, de juntar-se en companys, mantenir les distàncies de seguretat, clar. I és el, no sé, és tindre relacions socials, i també a molta gent li ha vingut molt bé per a desemboirar-se i un poc desconnectar de tot este mal so que hem estat tenint en guany. I això és el que hem intentat aconseguir, i més o menys ho hem... Bé, jo trobo que ho hem aconseguit un poc. Bon resultat, aquesta adaptació, aquest sobreesforç. Parlem d'aquest comboi que ja forma part de l'Escola Oficial d'Idiomes gràcies a aquesta combinació de les classes tradicionals en aula, en professor-professora, i gràcies també a aquestes activitats, com poguera ser una de les últimes, el tardeo lingüístic, per exemple, que és treure l'ensenyament de l'aula i d'aquest format més tradicional, que tot això evidentment també s'haurà vist afectada per la pandèmia. Clar, és una iniciativa que va tindre lloc així a més a final de curs, quan ja el temps ho permetia i ja la incidència ja era molt menor, entonces es va decidir de poder fer en el jardí que tenim així fora tan bonic, posar banderetes indicant els diferents idiomes, i la gent s'assentava i feia les seues xerradetes practicant la llengua, i bé, i hem ambientat també el jardí de la cafeteria amb música, entonces la gent està molt a gust practicant en un altre ambient diferent. Van baixar també profes en els seus alumnes a fer la classe els últims dies ahir també, i això ha sigut algo que ha donat molta vida a l'escola, i és una cosa que també van començar a fer al principi, durant el mes d'octubre. Van donar alguna classe també al jardí, sí, sí. I diem, bueno, tenien tots molta por, i què fem, les mascaretes, doncs jo me'n vaig a donar la classe fora. I alguna vegada en hivern, jo per exemple ho he fet, i soc conscient que alguns companys també ho han fet, de fer algunes activitats que fèiem abans de mesclar-nos, de juntar-se molt i tal,
i molts de nosaltres el que hem fet és agarrar i a final de classe eixir al pàrquing i fer l'activitat allí, en les jaquetes posades, en les motxilles ja preparades per quan acabara anar-se'n a casa, però allí que han estat fent la classe. I com vam il·luminar molt el pàrquing, quan va ser a mitjans o a principi de curs, per a que fora possible el fer algunes activitats ahí a l'aire lliure, pues va funcionar molt bé. De fet, els alumnes, quan preguntaves, vos ha agradat aquest tipus d'activitat així fora, molts dient que sí, i tots dient que sí, i les hem repetides diverses vegades. I després, per el que respecta a les activitats culturals i extraescolars, pues, bueno, tot ha sigut una adaptació, perquè clar, la majoria de les que fem pues, implicava que els alumnes tenien que estar molt a prop, pues, jo que sé, la festa de Nadal, l'Eoiland, que fem diverses coses així, el túnel del terror, Halloween i tot això, clar, això implica que els alumnes estigueren pues, molt massa apegats i massa interactuant. Aleshores, el que hem fet este any ha sigut pues, celebrar moltes coses, però d'una altra manera. A lo millor focalitzar més en el que és l'activitat de llengua i aprofitar també en aquestes celebracions i aquestes activitats pues, en les creacions que fan els alumnes, pues, decorar un poquitiu l'escola, com ha pogut ser, per exemple, el Dia de la Dona que van celebrar, pues, com tenim allà darrere, el mural, la gent escrivia en la llengua que estudiava pues, una dona inspiradora, després també el Passeig de la Literatura, que ha sigut una iniciativa per part de la coordinadora de Mediateca, Laura Colomar, que és companya d'anglès. Hem fet allà un passeig com si fos el Passeig de la Fama de Hollywood, però en autors, i entonces, clar, això ha decorat l'escola i dona vida a l'escola, independentment de que no fem una activitat que implique festa, pues la gent entra i veu que n'hi ha... I tenen vital, links per a baixar-se llibres gratuïts en format, sí. Per això, en format electrònic i sí. Això, per a que tinguin, sí. Pues, llegir en la llengua que estan aprenent. Sí, són complements que ajuden i fa més atractiu estudiar un idioma si a l'Escola Oficial d'Idiomes de Gandia. Clar, es confia que el pròxim curs es pugui recuperar ja, si no tot, almenys part de la normalitat perquè fa aquest tipus d'activitats. Clar, sí, perquè n'hi havia activitats, pues, com diem abans, lo del Halloween, la festa de Nadal, que estaven com molt, pues ja formaven molt arrelades, formaven molt part de l'escola. Sí. Llavors, clar, la gent les espera i jo espero que si la cosa va bé sí, i estem tots... El que pretenem és aprendre llengües, idiomes, però que també siga un espai de socialització i d'experiències que recordes després. I també vos dic, també tenim una mediateca fantàstica que és una combinació de biblioteca i espai de recursos per a parlar i tal, que ja vos avance que van a reformar-la, la conselleria va fer una reforma, tindrem una zona de xicotet cinema, una pantalla per a que la gent pugui en casco sentir, una zona tipus chill out per a que es puguin estar tranquil·lets i això, per a llegir i això. I bé, va millorar-se també el mobiliari, van a millorar-se també els ordinadors, i en fi, o sigui, que anem sempre anem fent i sempre tenim projectes en ment i sempre, no sé, volem innovar i això. I de fet, avui mateix hem aprovat també la instal·lació de plaques solars també dalt de la coberta per a ser una escola més verda, més sostenible, i ahí estem. Ahí estem intentant fer de tot, ahí sempre estem sempre no pare que en casa. Això anava a dir-ho. Conforme he parlat d'aquests nous espais, el primer que se m'ha vingut al cap és el concepte d'oci formatiu, està l'oci saludable, oci formatiu, perquè vens així, aprens idiomes i a més tens uns espais fantàstics, tens oferta d'activitats, millor així que... Sí, saps què passa? Que per als alumnes que venen, sobretot els que no coneixen encara l'escola, pues, suposa un esforç prou gran. I jo ho he comentat moltes vegades amb els alumnes, que és molt important que ells se senten a gust, que facin amics, perquè, clar, ells en la classe han de trencar barreres i parlar i coses que potser són coses privades i tal, però, clar, si és un tema que es toca parlar d'això i no tenen la confiança suficient com per a parlar d'això en el company, doncs és complicat. Entonces, quan ells més senten que tenen una relació estreta i que estan de gust en classe
I això, pues, després és més fàcil expressar-se i més practiquen. I això s'aconsegueix, eixa pues, complicitat s'aconsegueix en aquest tipus de coses. N'hi ha gent que encara no es dona compte de lo important que són, vull dir, les activitats, molts, no sé, pues, venen a classe i no s'acaben d'implicar tant, però els que en realitat s'impliquen en les activitats i les disfruten després, quan estan en classe, es nota una actitud totalment diferent als que no prenen part en aquest tipus de motivació. Sí, un plus de motivació, sí, sí. I això que dius que estàs millor que en casa, això ho deia jo quan em passava per les classes en un mesurador de CO2 per a que vegeren que la qualitat de l'aire era molt bona, que perquè hi havia molta ventilació i han passat fred, però en fi. I els odia. Fred, segur. Sí, totalment, totalment. Tenim la calefacció, però bueno, però sempre hi havia ventilació. I clar, jo els dic, és que esteu així més segurs que en casa. I es rien, dic, no us rigueu, esteu més segurs així, perquè en casa arribeu, es relaxeu, es lleveu la mascareta i tu no saps si el teu fill, la teva filla, la teua dona, sense voler, ha estat en contacte amb algú, tal, però tu així, saps que hi ha ventilació, estàs en mascareta i estàs en una distància de seguretat, es neteja tot a fons, tenim torns de neteja diferents, ells mateixos es poden netejar el seu pupitre quan entren, o sigui que l'escola és supersegura. Més segur és impossible, de fet ara mateix així als corredors això està tot obert i n'hi ha corrent d'aire, o sigui, podíem estar sense mascareta perfectament també, però bueno, com és interior hem d'estar així. Però vamos, ja vos dic que l'espai és seguríssim. Jo no sé, estem parlant de l'oferta formativa, anglès, alemany, espanyol, francès, italià, valencià. Jo no sé, des de l'última vegada que vàrem parlar, pel que fa a la preferència, el rànquing, no? De continuar l'anglès en el top. Continua, és inevitable pensar això. De tota manera, algun canvi, l'evolució... Hem de tindre en compte que l'agenda europea és que els ciutadans de la Unió Europea sàpiguen la seva llengua, les seves llengües pròpies, i després que ens sàpiguen dos, més o menys, a un nivell bueno, que es puguen defendre, com a mínim dos. I clar, sempre està primer l'anglès, però l'alemany, l'italià i el francès estan ahí també, perquè la gent també s'ha de donar compte que som, els europeus som una societat plurilingüe. I de fet, les nostres companyes d'Alemanya han estat visitant els diferents instituts de la comarca pues, explicant un poquitiu com era això, fent concursos i fent els regalets per animar els alumnes, per a que perguen la por a l'alemany i vinguen i es matriculen. Sí. I això... Efecte, perquè ja estem rebent moltes cridades de gent informant-se per l'alemany i tal, després d'aixes xerrades que han tingut els companys d'alemany en els diferents instituts de la zona, i en espanyol també estan fent algo similar. Sí, en espanyol per estrangers també. I suposa que en breu la resta d'idiomes també ho faran. Sí. Bueno, els d'anglès no es fa massa falta, però sí, sí. Bueno, l'excusa, el motiu principal que veníem a l'Escola Oficial d'Idiomes de Candia era per recordar a la gent que estem en ple procés de preinscripció, fes el dia 28. La web és la que tenim ací posada? Sí, però no n'hi ha problema en que tu poses en Google o en qualsevol cercador EOI Gandia, t'eixirà la... EOI Gandia, mossis la pàgina web. És que estem també en totes les xarxes socials. És que estem en Facebook, sí. En Instagram, tenim un canal de Telegram i en Twitter també. Ah. I quan pengem una cosa ho pengem en totes i que hi hagi difusió i a tope. És difícil que hi hagi algú que no s'entere. Doncs pues ahí està tota la informació, a seguir-la i després, quan diu així, quan ja estàs matriculat, important, comprovar que tot és correcte en el teu resguardo de matrícula per a començar les classes amb molta gana i esperant que recuperis aquesta activitat extra fora de les aules. Pues moltíssimes gràcies. Era una bona per la tasca. I teniu les portes obertes a vosaltres i a tota la ciutadania per a que ens visiten quan vulguin i assistem per a això, per a ensenyar, per a compartir i oferir, no sé, eines per a comunicar-se i conèixer altres cultures. I si damunt podem passar-ho bé, que no podem demanar, no podem demanar més. Aquesta és la idea. Hi ha preus molt, molt raonables. Al voltant dels 90 euros és la matrícula per a tot l'any. O sigui que eixa l'oferta principal. Després, en setembre, eixirà oferta que es diu complementària, que seria per a
cursos per a practicar de oral, sí. anglès, francès, italià oral o altres destreses, o sigui, que és més curtet i és més barat també. I no fa falta fer exàmens, o sigui que tenim una combinació. Perfecte. Molt bé. Joan, Cristian, moltíssimes gràcies, és una bona per la tasca i a seguir treballant. Molt gràcies. Vinga, gràcies. Posem nosaltres el punt final ja, des de l'Escola Oficial d'Idiomes de Gandia. Ja saben, recorden, fins al pròxim dia 28 està obert aquest període per a fer la prescripció i a partir d'ahir seguir els terminis que estan marcats, els plaços per anar formalitzant la matrícula i disfrutar de l'oferta formativa i socialitzar, així, en aquest espai de l'Escola Oficial d'Idiomes de Gandia, que en aquests temps de pandèmia, que encara estem, és important també destacar, com ens ho han comentat el director i el subdirector, que estem en un espai segur per a disfrutar des de la seguretat, des de pandèmia, així, en l'Escola Oficial d'Idiomes de Gandia. Gràcies per la seva companyia i ja saben, si tenen ganes de més, a trobar-nos així, en Telesafor. Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Round of the Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Roundup Ultimate tiene una mayor eficacia, con un perfil ecotoxicológico mejorado aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar. Teléfono 962 80 20 87. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.